Avui en dia, tots i totes estem enganxadíssims i enganxadíssimes a les plataformes de streaming. Ja sigui per les pel·lícules, les sèries, els documentals, el que sigui. Però, com pot ser que sigui tan complicat trobar contingut en català en aquestes plataformes? I el cinema, per què? Sembla un verdader joc de pistes per poder trobar la sala concreta en què facin la pel·lícula en català i que després les fiquen en horaris que dius a veure, com em poses una pel·lícula infantil a les 4 de la tarda d'un dia entre setmana? Sabies que, per exemple, a Netflix hi ha més de 300 continguts que han estat doblats al català i que no estan disponibles a la plataforma? Que com tots els doblatges que s'han fet en la nostra llengua, s'han pagat amb diners públics de la Generalitat i en aquest cas aquests 300 continguts pugen fins a aproximadament uns 7,2 milions d'euros. I fico a Netflix d'exemple, però com Netflix les de més, i probablement de les poques que se salvaria seria Filmin sobretot i en cert grau Rakuten. Per això avui mirarem de parlar de tota aquesta problemàtica que hi ha amb el doblatge en català envers els canvis que està patint la indústria del cinema i no només quedar-nos amb la idea de que és catalanofòbia, que també, per què enganyar-nos? I ho farem amb en Miquel, la persona que hi ha al darrere del compte de Twitter @doblatgecatalà, que a través de les seves piulades, plenes de dades, exemples, denúncies i campanyes a favor del doblatge en català, suma ja més de 12.000 seguidors a Twitter. Què, com anem, Miquel? Preparat per fotre canya o què? Endavant, som-hi! Doncs va, arrenquem i comencem pel principi. A l'hora de doblar una pel·lícula en català, ens trobem que es pot separar en si és per cinema o per televisió. Oi, Miquel? Exacte, i de fet hi ha molta gent que comenta, i és bastant evident, hi ha molta més qualitat en el doblatge de cine que en el doblatge de tele. I això és perquè el de tele és molt més barat que el de cine. I això també és perquè el procés de doblar una pel·lícula per tele és molt diferent. O sigui, TV3 té un seguit d'empreses, té unes 4 o 5 empreses, no? I llavors els hi diu, doncs mira, tu faràs X nombre d'hores de sèries d'animació, tu faràs aquestes pel·lícules tal. Per tant, és TV3 qui tria a quin estudi es dobla. I per doblar una pel·lícula igual es gasten entre 6.000 i 8.000 euros. Aquestes són les tarifes. En el cas de cinema, el que fan les distribuïdores és contactar amb la Generalitat i els pressupostos són bastant més elevats. O sigui, estem parlant ja doncs, de 30.000, 40.000, 50.000 euros que ja inclouen el doblatge i la promoció i altres coses, les còpies digitals. I què passa després d'aquest procés per impedir que puguem gaudir d'aquests doblatges a plataformes? Jo crec que hi ha una falta de sensibilitat per part de les plataformes i per part de les distribuïdores que moltes vegades tenen la seu a Madrid i en aquest sentit es nota molta diferència les que tenen la seu a Barcelona i les que tenen la seu a Madrid. També jo crec que esperar que les plataformes tinguin consciència lingüística és una mica agosarat. I què podem fer? Subvencionar els minuts que es pengen en català a cada plataforma, o com es feien al cinema. Quan tens X nombre d'espectadors, doncs tens X ajuts. Doncs en aquest cas igual. Si penges moltes hores en català, tenir uns ajuts. Jo crec que potser les plataformes respondrien més a un sistema d'aquesta mena. Doncs sí, jo també penso que podria ser una molt bona manera per incentivar, no? Però, d'alguna manera, quines altres coses no? Es podrien fer per part nostra, per part del govern, etc., que no impliqui, doncs, anar a ficar diners. Recordem, tots aquests doblatges, els que ja estan fets com a mínim, no? Estan pagats amb diners públics. Seria com tornar a pagar per ells. A nivell de lleis o no sé, què es podria fer? I jo crec que per part nostra hi podríem fer una mica més del que fem. Tenir un servei català de doblatge potent que aglutini, que recopili, que restauri i que posi a disposició de les plataformes pràcticament sense que ni ho hagin de demanar. A més, estaria molt bé que les plataformes estiguessin obligades per llei que les obligués a tenir un nombre d'hores en llengües cooficials. Jo crec que s'està treballant en aquesta línia i esperem que aviat tinguem notícies. Seguint amb les plataformes, és evident que el model històric que s'ha seguit és doblar per cinema, però cada dia és més patent que tota la indústria s'està movent cap a les plataformes, que cada dia tallen més el bacallà. Miquel, estem d'acord, doncs, que s'haurien de ficar més esforços per doblar a plataformes i deixar potser una mica el cinema de costat, sense obviar-lo, evidentment. Anem 10 anys tard amb aquest tema i hauríem d'estar doblant sèries, hauríem d'estar doblant continguts que són bàsicament els continguts que la gent està consumint ara. De fet, moltes pel·lícules s'estan començant a estrenar ja en plataformes i pensar en concepte de cines i en concepte de còpies i tal ens va molt a la contra. Clar, i jo entenc a la gent, no?, que li agraden el cinema, que digui, ostres, a mi també m'agrada anar al cinema, jo disfruto molt més en una sala, però sí és evident que la cosa s'està movent cap a les plataformes, que la gent consumeix més audiovisual, entre cometes també gràcies a les plataformes, perquè ho han posat molt més fàcil. Doncs coi, no sé, fem alguna cosa, anem una mica cap allà també, no? A més, et diré que estic segur que amb les dificultats que tenim amb l'accés al cinema, que costa, que les sessions són complicades a les 4 de la tarda quan els nens surten del col·le a 4:45, el tema de les plataformes ens hi pot ajudar moltíssim. I no oblidem que al final també les persones que no són tan puristes del cinema, etc., els hi resulta infinitament més econòmic tenir una plataforma de streaming a casa que pagues el que val una entrada de cinema per
veure una pel·li un dia, doncs tot un mes per veure tot el que ofereixi aquella plataforma. Això també s'ha de tenir en compte. I escolta, Miquel, les plataformes fins a quin punt d'implicació tenen amb aquesta problemàtica? Hauríem de diferenciar entre les americanes, per exemple, les espanyoles i les catalanes. Quan dic catalanes em refereixo a Filmin o fins i tot Rakuten, que aquestes doncs, tenen una sensibilitat que es podria dir, doncs, bueno, potser una mica extra, no? Que es podria negociar més amb ells. Oh, sí, parlem de Filmincat, perquè evidentment queixar-se mola molt, i més quan tens raó, però quan es fan bé les coses també s'ha de dir, i Filmincat, sent una empresa catalana, que evidentment té una mica més de sensibilitat per tot això, fa molt bona feina, no? O sigui, Filmincat és fantàstic en aquest sentit. No sé si tenen cap a 700 títols doblats al català i molts més subtitulats, el que passa que, òbviament, tenen un catàleg d'unes pel·lícules que potser no són les més comercials del món i que potser són d'un públic una mica ja més gran, més de clàssics i tal, i potser ens falta tota la part juvenil. Home, pel que fa a les pel·lícules infantils, diria que no està gens malament, Sí que tenen pel·lícules infantils, però no són les de Disney, no són les més potents. En el cas de Movistar, per exemple, estem parlant d'una plataforma espanyola que, en principi, aquestes haurien de tenir una mica més de sensibilitat que les americanes, que potser el tema català els hi queda una mica lluny. I en el cas de Movistar hi ha una cosa que no s'entén, que és que tenen una secció que a mi em sembla perfecte que hi sigui. És collonut que hi sigui, que es diu 5S. I aquesta secció és és llengua de signes espanyola. I és collonut, està molt bé. Però aquesta secció té 7 vegades més títols que pel·lícules o sèries en català. Quin és el tema? Que tenen 100.000 usuaris i nosaltres som bastants més parlants. Per tant, aquí hi ha un tema de sensibilitat que jo crec que és una mica arriba a ser una mica ofensiu. I jo crec que Movistar s'hauria de posar les piles perquè ofereixen molts títols que s'han doblat en català i no els ofereixen en català. Parlem del cas Disney, perquè és el cas més flagrant de tots. En aquest cas coincideix plataforma i distribuïdora. Què vol dir? Doncs qui té els drets, que és la distribuïdora, en aquest cas Disney, i coincideix amb la plataforma, que és Disney. Per tant, aquí no hi ha problemes de és que no ens l'han cedit, etc etc. I a més, pel contingut que fan, parlant del que estem parlant, considero que és la plataforma més important de totes. Fan contingut infantil. I ara mateix només hi ha 3 títols en català en tota la plataforma, quan portem doblant pel·lícules de Disney des dels anys 90, amb uns doblatges increïbles, brutals, boníssims. Què està passant aquí? El cas de Disney Plus és estratègicament molt important i és molt greu la situació que hi ha, jo crec, perquè la majoria de pel·lícules que doblem al català per cine són infantils. I aquestes són les pel·lícules que estratègicament més ens interessa. D'entrada, perquè, òbviament, els nens no llegeixen subtítols. És molt important que els nens tinguin referents en la seva llengua, que juguin al pati en català, com nosaltres jugàvem a Bola de Drac i parlàvem en català. Clar, i a la nostra època era Bola de Drac, i ara ha de ser una altra cosa, però aquesta altra cosa no pot ser, perquè si, per exemple, en una escola, en el pati d'una escola, volen cantar la cançó de la Frozen, la cantaran en castellà. Per què? Perquè l'han sentit 30 vegades en castellà, perquè Disney Plus no la pot ficar en català, tot i que estigui doblada. Estem parlant de nens que no tenen cap referent en català i que les pel·lícules que veuen són totes en castellà. El que no pot ser és que Disney Plus digui doncs mira, ara, si accediu als extras, doncs potser la podeu aconseguir. No, coi, això ho han de poder fer anar els nens i tenir accés a les versions catalanes. Ja les hem doblat, estan superben doblades. Per què no les pengen? O sigui, no estem demanant que en doblin de noves, que també. Estem dient que les que ja s'han doblat les pengin. I aquí ja no hi ha gaires impediments. Sí que les antigues s'han de convertir, però les noves ja les tenen. No s'entén perquè jo pugui accedir a la versió quebequesa, per exemple, la versió francesa amb el dialecte del Quebec, i que no pugui accedir a les versions catalanes. I el 3XL què? El 3XL va anar desapareixent, deixant a Catalunya totalment orfe de contingut juvenil en català. I crec que no cal ni comentar la pena que va fer anar veient com davallava després d'haver volat tan alt. Penseu que, i alguns ho recordareu, van arribar a emetre Breaking Bad en català. Aquí un fan afèrrim de Breaking Bad que veure-la en català ha estat una de les millors coses que m'ha passat a la vida, i sí que he dit de pas que el doblatge és bastant millor que en castellà. Ei, sense traces de hate, que hi ha doblatges en castellà que estan molt ben parits. Doncs, ostres, com de bo podria ser trobar a Netflix el doblatge en català de Breaking Bad, que és on està ara la sèrie. Miquel, com creus que podríem modernitzar tot això per mirar que tingui cabuda tant a TV3 com a plataformes? Necessitem recuperar el 3XL i el Super 3, evidentment. Però després també hauríem de convertir les plataformes en una mena de Super 3 i 3XL. El que no pot ser és que tot depengui de quins continguts TV3 és capaç de comprar, perquè mai podrà competir en igualtat de condicions amb grans multinacionals o amb empreses privades com Antena 3, Telecinco. Per tant, no podem aspirar mai en això. El que sí que podem fer és doblar aquestes produccions
per les plataformes directament. Per tant, convertir aquestes plataformes en el 3XL. Seguint amb el que comentes, quin camí hauria de seguir una sèrie com per exemple Attack on Titans, que és, doncs, podríem considerar l'anime de moda i realment té un perfil molt 3XL, per tal de poder ser doblat al català per a plataformes? Doncs el problema és que ara mateix no es pot doblar. La Generalitat no ofereix subvencions per doblar sèries, només permet subtitular-les. El que està oferint la Generalitat és doblar pel·lícules del cine o doblar pel·lícules que es pengen a les plataformes o que surten en DVD o Blu-ray. Però el doblatge de sèries és el gran assumpte pendent, per tant s'ha de canviar. Clar, perquè si estem esperant a que surti de Netflix, evidentment de Netflix no sortirà. És veritat que de Netflix no sortirà, el que passa és que podem facilitar les coses. Ara mateix la Generalitat permet que els estudis mateix demanin subvencions. Si aconseguim un canvi legal prou potent com perquè aquest doblatge no l'hagi de pagar la Generalitat i el paguin les pròpies distribuïdores, com passa al Quebec, per exemple, farem un salt de gegant. Però ara mateix això ho veig una mica lluny. No volia deixar de comentar una cosa, i és que em fa molta gràcia la gent que diu que el doblatge en català és més fluix, que no sona gamberro i que a vegades pot sonar una mica figaflor. Al final, el doblatge en català sempre ha estat associat a la normalització lingüística. I sí, és veritat que hi ha casos on s'han passat de frenada. I la veritat, a vegades una mica més de flexibilitat amb aquests temes doncs no aniria malament. I el considero un pensament bastant hipòcrita, perquè després hi ha un consens a nivells estratosfèrics a l'hora de parlar del doblatge de Bola de Drac, on de les coses més celebrades són les frases d'en Vegeta i les seves expressions. I això és molt interessant perquè m'agafo el cas del Vegeta. És veritat que el Vegeta és segurament el català més... Hosti, tu, que parlava de manefles, de ximplets i de no sé què, i de la llet calentona, no sé què. Realment era un català que ara el sents i és bastant curiós, però tot i així, Bola de Drac ha quedat com un dels millors doblatges al català i estic totalment d'acord que ho és. I al final, com tota la vida, és acostumar-s'hi, però està clar que si seguim així, poc marge hi ha per poder-s'hi acostumar. És absolutament cultural, és el costum que l'anime se sent en català, però això és el costum. Tenim associat que el cinema doncs, és en castellà, de tota la vida. I que és veritat que a vegades, doncs mira, quan el Terminator va dir "Ves a pastar, baby", va ser un desastre. Ves a pastar, baby. I també és veritat que, òbviament, doblem per TV3 i es dobla amb uns terminis i uns diners que, doncs, òbviament, no es pot comparar amb doblatges en castellà fets amb 10 vegades més diners. Per tant, tenim cagades. Però també és veritat que en castellà hi ha moltes cagades. I, escolta, granuja a mi tampoc em sona molt del castellà actual. I tenint en compte tot el que estem comentant, normalització lingüística, plataformes, preus, cine, tele, quin creus que seria potser el millor camí a seguir? La tele ha contribuït molt més a la normalització lingüística que el cine. I les plataformes s'assemblen molt més a la tele que al cine, però per molta gent es fa molt menys estrany sentir català a la tele que al cine. Les plataformes permeten que si no t'agrada aquella versió catalana la canvies. Per tant, jo crec que s'ha d'apostar per les plataformes com a element central, estratègic, i cal fer els possibles per accedir-hi i abandonar una miqueta el cine i doblar bàsicament per plataformes. Penso el mateix, i és que a més, si t'ho pares a pensar, què està veient la gent? La gent doncs, està veient que si Stranger Things, que si Vikings, que si la pel·lícula que acabin de posar a la plataforma... La gent ja està utilitzant les plataformes. I és que després, amb tot el que comentàvem, amb tota la complicació d'anar al cinema, etc., ostres, a vegades foten cada xurro, a vegades doblen en català cada cosa que dius, mare meva. Perquè no serveix de res fer una estadística i dir, doncs mira, hem doblat 1.000 pel·lícules al català. No, si aquestes 1.000 l'han vist 0 persones, no ens interessa per res. És molt millor doblar 200 pel·lícules en comptes de 1.000 i que aquestes 200 les vegin molt més. Doblem Avengers. Que no hi hem estat a temps i no les hem doblat pel cine? Doncs les doblem per les plataformes. Doblem pel·lícules que siguin transcendents. Que no volem gastar-hi els diners de cine perquè és massa car i no hi arribaríem? Doblem-les per les plataformes, que el pressupost és molt inferior. I analitzem el mercat i posem-nos allà on estan funcionant les coses. Va, escolta'm, què li diries a la gent? Què podem fer com a usuaris, com a consumidors de doblatge en català per poder alimentar tot això i per poder mirar de portar el nostre granet de sorra? Hem de compartir l'experiència de veure pel·lícules en català. Si anem al cine i veiem Conan, hosti, pengem una foto a l'Instagram o a Twitter amb el coixinet o etiquetant doblatge català, és igual. Pengem un vídeo de com els nens estan veient la pel·lícula. Hosti, val la pena, parlem-ne i cada cop serem més. Ei, ja ho has escoltat en Miquel, eh? A partir d'ara tothom ha compartit totes les experiències de veure cinema en català. I Miquel,
moltes gràcies de tot cor per voler col·laborar amb mi en aquest vídeo. Tan bon punt em vaig posar en contacte amb tu, que no vas dubtar ni un segon. De debò, en Miquel és un tio que en sap moltíssim sobre tot això. Seguiu-lo a Twitter si no ho feu, perquè realment val molt la pena. I de debò, moltes gràcies, Miquel, i crec que ho puc dir en nom de totes les persones que et seguim, perquè fas una feina impagable i indispensable. Gràcies a vosaltres per ser-hi, per seguir a Twitter i per parlar del tema, que jo crec que sempre és positiu parlar d'aquest tema. Doncs vinga, Miquel, a seguir. Ens veiem aviat. Vinga, ens veiem a Twitter. Ei, espera un moment, que anaves a tancar ja el vídeo. Un moment. Jo crec que si has arribat fins aquí t'ha agradat lo suficient, sempre dic el mateix, com per deixar un like, si és que a més és gratis. I ja, si vols donar tot el suport del món al contingut en català a YouTube, subscriu-te al canal. Us he deixat també a la descripció el canal de YouTube de doblatge en català, on penja talls de pel·lícules que han estat doblades al català, així que feu una ulladeta. I ara sí, va, ja us deixo tranquils i tranquil·les, no abans sense recomanar-vos aquests vídeos que us estan apareixent per aquí, que estic seguríssim que us interessaran molt i que si els cliqueu, evidentment, m'estareu ajudant moltíssim. Vinga, ciao!